castell. Una flor de clavell no fa remei, mai ho farà. Un mariner somia el seu vaixell i a cel obert vol un ocell. És desig, és sentiment, és evident. És l'estiu d'una cançó que canta el vent. Junts arribarem més lluny, serà més foc i el fum, o el que tu vulguis, però sempre junts. Arribarem més lluny, serà més foc i el fum, o el que tu vulguis, però sempre junts. Es fa de sol i llum. De màxima complexitat, els nostres de màxima complexitat. Estem situats al poble d'Alfarràs. Alfarràs està al Segrià, al nord del Segrià, fent frontera amb Aragó, a la franja de Ponent. I abans ens ha fet gràcia perquè algú ha dit per aquí que el seu poble és molt petit. I clar, llavors nosaltres el nostre poble té 3.000 habitants. Llavors és petit. I amb això és gran. Dins del voltant som dels que eren més petitons encara, no? Llavors ara em sap greu perquè, clar, ells ho tenen tot preparat perquè ens podeu acompanyar d'imatges. I l'únic que pugui dir, ja seria a la franja de Ponent, poble petit. Continuem? Alfarràs definiria, el lema d'Alfarràs és aigua, fil i préssec. L'aigua del riu Noguera arriba a Ossana, el fil de les antigues fàbriques de fil que teníem al poble i el préssec que és la joia de la corona. El nostre préssec és el tardà, el roig tardà, que es cull a l'octubre. Tenim una fira del préssec a l'octubre, que se diu, i una fira de la fruita també, també. Llavors, és un lloc de trobada, és un lloc d'acollida, perquè van venir molta gent a treballar de fora i per tant tenim molta varietat de personal, de gent diversa, molta diversitat. La gent que tenim a l'escola, a la nostra escola, veieu? Aquí tenim el pati, amb els dos edificis, i això us ensenyava, hi ha molta varietat perquè el que hi ha a l'escola és el que hi ha al poble. Llavors, al poble hi ha varietat de molta gent, un grup important de llei gitana, magrebs, subsaharians i altres, i en total actualment som un 47% de gent d'orígens diferents i un 52% autòctons. Ara veurem el mateix per nivells, la qual cosa es veu que el lila, que són els autòctons, van en detriment, o sigui, a mesura que van baixant els nivells, perquè fan augment la varietat i diversitat. Aquesta diversitat també fa que a vegades hi hagi conflictes. I ja es va començar l'any 2000 els primers contactes amb l'educació emocional, al nostre centre a través d'un assessorament. I es va consolidar integrant tot aquest assessorament al projecte curricular de centre del curs 2004-2005, fent com un constructe d'àrea. Des d'aleshores forma part dels nostres identitats importants i es treballa de forma sistemàtica a l'hora setmanal de tutoria i forma part de la vida diària del centre. Ara us explicaran, perquè el que anem a presentar és l'assemblea de l'escola. Ja us explicaran ells una mica com ha nascut. Hola, soc el David Cosiais, soc de la classe de 6B i soc el secretari de la classe 6B. Ara us explicaré el motiu. Què feia? Doncs a la nostra escola, com ja ha dit la Carme, fa temps que treballem l'educació emocional i ho treballem a l'hora de tutoria i sempre que hi ha un conflicte. Encara que no en som molt conscients, a l'hora de tutoria treballem 5 blocs amb les seves respectives activitats. Ara us ficarem uns quants exemples dels blocs. Consciència emocional, la capsa dels petons a educació infantil, regulació emocional, el pot de la calma a educació infantil també, relaxació a cicle superior i massatges a cicle mitjà. Hola, em dic Iker i soc el secretari de la classe de 6A. Ara us vull explicar uns altres exemples que comentava el David Cosiais.
autonomia, la capseta i el meu arbre, a cicle mitjà. Competència social, l'estat de l'amistat en anglès a cicle superior. Competència per la vida i el benestar, les 3 postures d'escolta, a educació física. Hola, em dic Iker i soc el delegat de 5è B i us explicaré què ens faltava. Què ens faltava? A l'hora del pati hi havia dies que teníem alguns problemes a l'hora de compartir l'espai, especialment amb el futbol. Llavors vam pensar que ens faltava parlar tot junt. I així va ser com va néixer l'assemblea d'escola. La primera la vam fer al mes de maig de 2017 i vam parlar dels punts forts i febles de l'escola. D'aquí vam treure les propostes de millora. Hola, soc el Xavi Palacio i soc el delegat de 5è A. Fins avui hem anat prenent acords prou importants pel funcionament del centre. Distribució de les zones del pati per evitar conflictes, edició d'una revista digital, establiment d'un dia setmanal sense pilota i multipai. Hola, soc l'Aina, la secretària de 5è A, i us explicaré com i quan. Aquest curs, trimestralment, ens hem reunit delegats de l'aula amb l'equip directiu, però abans hem decidit a la classe quines propostes portar a l'assemblea de l'escola. Ara us ho explicaré per parts. Hola, soc l'Anna i soc la secretària de 5è B. Primera part, assemblea d'aula. El secretari té la funció de dotar les idees que surten a l'assemblea a la biblioteca de cada classe. El delegat serà el que ho portarà a l'escola. Però com es diu el delegat i el secretari? En general, es fan les votacions. Fins i tot en algunes classes s'han fet campanyes electorals. Hola, soc el Noah i soc el secretari, el delegat de 6è A. I us explicaré la segona part, l'assemblea de l'escola. Comença amb una convocatòria on el primer punt és l'aprovació de l'acte anterior. Aquest acte s'ha llegit a l'assemblea d'aula per a la posterior aprovació. En aquest acte hi ha els assistents, l'ordre del dia i el desenvolupament de la sessió i s'hi reflecteixen tots els temes tractats i acords al que s'ha arribat. Hola, bon dia a tothom. Per mi és un gran orgull estar aquí a Barcelona, a la facultat de Blancarna, representant l'escola Pinyana. Em dic Clàudia Sales Vitrià, tinc 11 anys i soc la delegada de 6è B. I estic aquí per explicar-vos en què consisteix l'acte de la sessió anterior de delegats. L'acte de la sessió anterior és el punt de partida de la nova assemblea i sempre finalitza amb la redacció d'un altre acte que servirà per continuar el camí. Aquest curs, a l'assemblea d'escola hi assistim 9 delegats i delegades, un per a cada grup classe, així com les 3 membres de l'equip directiu. Aquí podeu veure unes fotos i un petit vídeo. Ja,